Estes són tan sols algunes de les 800 dosis de vacunes contra la grip que es posaran enguany. La campanya de vacunació ha començat. La programación que hemos hecho, 100.000 dosis en Castellón, 400.000 para la provincia de Valencia y 300.000 dosis en Alicante. Incidimos, como todos los años, en que la campaña va focalizada a aquellas personas que tienen un mayor riesgo cuando contraen la gripe en invierno, es decir, aquellos mayores de 60 años y menores de 60 años con alguna patología añadida, como puede ser patologías cardiovasculares, pulmonares, metabólicas, como puede ser diabetes, obesidades mórbidas, y luego también incidir mucho en aquellas personas que trabajen con personas que pueden estar inmunodeprimidas, es decir, personal sanitario y personal de centros geriátricos. María pertany a un d'aquests grups de risc i es vacuna any rere any. Perquè tinc una patologia cardíaca. Entonces no es que estiga molt grave, però és precís vacunar-me. A vegades ha estat aixina més un flat, la infermera m'aconsella que me fique gel, però de lo normal no me fa gran efecte, no. Lo que me fa bon efecte perquè no me constipe. Infermeria és fonamental a la vacunació contra la grip, però la tassa de vacunació als professionals sanitaris encara és de prop del 50%, segons Sanitat. CECOVA insisteix a la necessitat de protegir-nos front a la grip i protegir també el pacient. A este centre de salut de Nules, les tasses de vacunació han augmentat en els últims anys. La gent és més conscient de que la vacuna és important, de que les conseqüències de no vacunar-se, sobretot en persones que tenen malalties de base, poden ser importants, perquè poden descompensar-los la malaltia, i sí, solen vindre prou gent, sobretot al principi de la campanya. La característica d'enguany és que hi ha 1.000 dosis de vacunes per a persones al·lèrgiques a la proteïna de l'ou i als antibiòtics. Si alguna persona és al·lèrgica al huevo, està previsto una vacuna especial que és bona per a aquest tipus de persones. Entonces nosotros la pedimos a Salut Pública i nos la proporcionan i se la administra a la persona que sea al·lèrgica a la proteïna. La campanya de vacunació contra la grip estarà activa fins al pròxim 30 de gener.